de persona gran, ja se sent i tot, ja. Sí, sí. És així americanau, vale? A les baixants, aquí falta una mica més de població de pèl, però... Diu 21, eh? 22, he sentit 22. 22, he sentit 22. 22 per Ramon, vinga, va, som 22, anem al 23. Va, que això de número no podem anar per aquí. Va. 23, 22, 25, vale, ahí va. 25, ja està sentit, no, va, que és el primer. Primer a la pedregada, ja. 25, no, 25 a la 1, 25 a les 2, no, vinga, 25 a les 3. Descarreguem una mica de dalt. Vinga, va, tot seu. Aviam, no hi ha navalla. Escolta, 25 aquí, però per això no em dones. No. Aquí hi ha quartos, eh? No, que és benèfic, que és per la pròstata. Ja ho sé, ja. Vinga, guapo. Eso es todo, amigos.